Bon vespre, la Final Four de la Copa del Rei, un dels grans objectius de la temporada, és una mica més a prop per al Palma Futsal. L'equip d'Antonio Vadillo ha guanyat fa uns minuts per 1-2 al Santa Coloma i s'ha classificat per als quarts de final. Els mallorquins han estat molt efectius a la primera part i han partit el descans amb un 0-2 gràcies a les dianes de Nunes i Catela. A la segona part, el Santa Coloma ha retallat distàncies i ha tocat patir, però l'objectiu s'ha aconseguit. Els primers compassos han estat de domini català. Als 3 minuts, Ximbinya topa amb Nico Sarmiento, que poc després ha enviat a corna aquesta pilota que surt de les botes de Pol Pacheco. L'ala de Santa Coloma ha passat de tenir l'1-0 a facilitar el 0-1. Diego Nunes caça l'esfèrica en una passada horitzontal. Combinen Lolo i aquest la torna al brasiler que remata ferrat al pal. Efectivitat màxima del Palma. Al minut 13, Catela s'ha tret una genialitat del capell. Rep la pilota, deixa assegut Ximbinya i carrega la cama esquerra per afusellar Cristian. A la segona part, el Palma ha sortit a mantenir el 0-2 i s'ha mostrat inoperant. El Santa Coloma ha començat a creure la remuntada. Més encara quan Joao ha regalat aquesta pilota a Uri Santos, que combina amb Pol Pacheco, i aquest la posa al segon pal, on arriba Ximbinya. Fins al final ha estat un patiment constant del Palma, però tot ha quedat en un ensurt. Els d'Antonio Vadillo són a una eliminatòria de la Final Four de la Copa del Rei. Abans, però, toca Lliga, dissabte a les 12 contra el Cartagena i en directe per IB3.